Mirados. Avui he trobat la teva mirada. L'he tocat. S'amaga. M'observo. Em busca. Es trenca. Em tranquil·litza. I faig el boig. I ric. La teva mirada em descobreix les meves ombres. Sospito de mi. He trobat un tresor. Així és la vida. Retorno i recordo. I no puc parar de riure. Els records m'embolcallen. M'omplen. M'abandonen. I tornen. M'omplen. M'abandonen. M'abandonen. I tornen. M'omplen. M'abandonen. M'abandonen. I tornen. Uns van. D'altres venen. I ens enronxem amb les onades. I em perdo entre els estels.